esos días estuve viendo por Google Maps y me tardaba casi 6 horas en llegar a casa. L'estampa és bastant poc habitual, no hi ha gent a les andanes, la gent està confosa i molts pocs trens en 20-30 minuts que portem aquí a l'andana. Quina línia i trajecte fas habitualment? Hem vingut de Girona amb una miqueta de retras, però bé. Palau Tordera hasta Sants y ida y vuelta todos los días. Pillo el bus, primer a Mataró, arribo a Barcelona i després al metro. Visc a Pineda, aleshores l'única línia és la de la costa. Quines alternatives has fet servir aquests dies que no hi havia tren? No tuve mucha oportunidad de coger rutas alternativas, entonces lo que hice fue a llamar a unos tíos que tengo aquí en Barcelona y unos amigos del máster e intentar quedarme con ellos porque no tenía la posibilidad de volver a casa. L'alternativa, un autocar. Trigues més que amb el tren? Sí, evidentment, arribarem en retras i a part d'això haurem de tornar a pagar. Bueno, el bus és un caos, patat, a vegades arriben tard, bueno, és un drama. Vam posar busos de Moventis i que arribaria en algun moment. Va arribar bastant tard i parava com si fos el tren, ens deixava a Arenys i allà suposadament hi anaven trens cap a Barcelona. Y esos días estuve viendo por Google Maps y me tardaba casi 6 horas en llegar a casa. Que sí, que no, que sí, que no, aquí estic esperant, posa que arriba tard, no sé quan passarà, i aquesta tarda treballo, així que, no sé.